quart curs que l'escola GEM rep la visita d'un estudiant de l'Institut Tecnològic de Massachusetts. Avui, per cloure l'estada d'aquests alumnes, el centre ha organitzat un taller especial. L'estan seguint l'Albert Martínez i la Laura Cera. Laura, explica'ns en què consisteix. Molt bon vespre, Francesc. Doncs podríem dir que és un taller, un workshop que li diuen d'Art Maker. Això vol dir que és una mena de taller de creació artística, però amb un ingredient essencial que és la tecnologia. No sé si ho podeu percebre, però aquí al meu darrere hi ha algunes persones que formen part de la comunitat educativa de l'escola GEM que tenen unes ulleres de realitat virtual posades perquè estan jugant, experimentant, provant coses amb un programa que permet crear figures. I tot això ho estan fent dirigits de la Milin. La Milin és una estudiant de segon any del MIT, de l'Institut Tecnològic de Massachusetts, una de les universitats més prestigioses del món a nivell de ciència i tecnologia, i ella el dia 8 de gener va aterrar aquí a Mataró per fer una estada que acaba just demà dia 30 al centre educatiu mataroní on som nosaltres, al GEM. I què ha fet durant aquests dies, aquestes setmanes? Doncs ha estat acompanyant a l'alumnat, tant de primària com de secundària, en l'elaboració i el desenvolupament de diversos projectes tecnològics. També els ha introduït en alguns mons que estan relacionats amb aquest terreny i sobretot ha estat en contacte amb alumnat i professorat per donar idees i per anar més enllà d'alguns dels projectes. Com bé deies, és el quart curs que gràcies a una col·laboració, a un conveni del MIT i del GEM, es pot fer aquesta mena d'intercanvi, aquesta estada d'un estudiant de l'Institut Tecnològic de Massachusetts al GEM que permet aquest intercanvi de coneixements també. De fet, aquí el que ha passat des de les 7 de la tarda en aquesta aula on som és que la Milin ha explicat una mica la seva trajectòria i la seva experiència acadèmica i ens ha explicat com li va sorgir l'interès per la ciència i la tecnologia i què és el que està fent en concret a l'Institut Tecnològic de Massachusetts. I a partir d'aquí han començat els assistents a experimentar i a jugar, a explorar el procés creatiu i sobretot a demostrar que combinar art i tecnologia moderna va bé, funciona i a més pot servir per crear art com a tal. La Milin, de fet, ens explicava que és molt enriquidor i que ella ha pogut acompanyar aquest alumnat i aquest professorat perquè des que es va introduir en el món de l'art i del disseny va tenir claríssim que era una bona fusió. Bueno, és una eina més per treballar el volum. Sí que és veritat que, clar, no necessites la matèria, tot i que sempre és bo conèixer els materials, perquè llavors no saps tractar... O sigui, és tan gran aquest programa, o sigui, et dona tantes possibilitats i tantes funcionalitats a l'hora de tractar un material que si no coneixes quin tractament li vols donar a la peça que estàs editant o que estàs creant, no saps donar-li la característica, per exemple, del guix o de la fusta o del ferro, i pots perdre't una mica i acaba sent... És més com modular amb fang o amb plastelina, perquè no domines els paràmetres, si no podries acotar-ho més a materials més diferents, com els que he comentat. I hem vist i escoltat Espol Codina, forjador, artista mataroní, escultor. Per què? Doncs perquè aquesta activitat d'avui també culmina amb una mena de fusió, d'unió de la Milin, aquesta estudiant estatunidenca que us comentàvem, amb un artista local. Aquesta unió el que permet, a part d'un intercanvi, com el que comentàvem abans, és explorar noves creacions i noves formes de creació. Ell ens explicava que aquest programa que estan fent servir amb aquestes ulleres de realitat virtual serveix per demostrar precisament aquesta premissa, que art i tecnologia són bones amigues. I això va molt en sintonia amb l'esperit maker, que li diuen, i que comparteixen aquí a l'escola GEM i que també intenten fomentar entre el seu alumnat. Què vol dir això d'esperit maker i com d'enriquidora és aquesta experiència per a alumnes i per professors?
Superenriquidor perquè, a més, l'esperit maker que destil·la una universitat com l'MIT és de gran inspiració per nosaltres. Nosaltres, al final, a les metodologies que apliquem a l'aula, volem que vagin en aquesta línia, en l'autonomia de l'alumnat, l'emprenedoria, oferir aquestes finestres d'oportunitats als nois i noies perquè desenvolupin els seus projectes i, clar, l'experiència de la Milin a la universitat de l'MIT ens aporta aquesta visió també al professorat per poder guiar en aquest procés a l'alumnat de l'escola. Doncs l'esperit maker ve del concepte de pensar en les mans, de formar-te, de fer-te o d'estudiar les bases de les matemàtiques, de la física, de la llengua, de tot plegat, però de fer i fer i fer, de dur a terme projectes, d'equivocar-te molt, de provar, de la prova i l'error, i que l'alumne pugui sobretot tenir a l'abast els materials i les instal·lacions idònies per dur a terme aquesta experimentació. I ara sí podem recuperar el que ens explicava la Milin, aquesta estudiant de Texas, que recordem és alumna de l'Institut Tecnològic de Massachusetts, aquest centre tan prestigiós, i que ha estat unes setmanes d'estada aquí a l'Escola GEM. Yeah, so I have quite a lot of experience in technology, and I recently got involved in the art and design department of MIT, and I found that when we combine the two, so yeah, I think it's a really cool intersection where a lot of meaningful things. Ens explicava la Milin que ella té força experiència i que forma part del Departament d'Art i de Disseny del MIT, de l'Institut Tecnològic de Massachusetts, i que ha vist amb aquest temps d'experiència que la combinació entre art i tecnologia dona molta llibertat i moltes possibilitats a nivell de creativitat i que creu que és una bona combinació que té, Francesc, moltes opcions. Per tant, ja ho veus, una jornada en família, podríem dir, amb la comunitat educativa del GEM, que segur que serà molt enriquidora, i també una experiència que acaba demà, la de la Milin en aquest centre educatiu.